I no deixem el futbol, perquè aquest dilluns també va passar pel cercle central d'aquesta casa el coordinador del Mas Pellicer, Albert Molné, amb qui es va repassar l'actualitat de l'entitat. Un club que té un primer equip assentat a la primera catalana, però que somia en aconseguir algun repte bonic com un possible ascens de categoria. Fa 5 anys vam fer una miqueta el canvi d'entrenador i tal, i vam decidir intentar-lo estar el més amunt possible, sense marcar-nos cap situació fora del normal. Vull dir, allí on assolim, salvar l'equip clarament, i a partir d'allí el que vingui, benvingut serà, i si llavors hi ha l'opció de poder assolir un objectiu més bonic, intentar-ho, clar. Per tant, no podem descartar un possible ascens a segona catalana. Bueno, ja depèn de resultats, una miqueta tot això, però sí, també seré bonic. Pel club fa molts anys que està lluitant per aconseguir alguna cosa bonic.